Hola, bon dia, són les 10 en punt del matí, moment d'arrencar aquest BTV Més d'aquest dimarts, un espai de debat i de tertúlia que fem cada dia de 10 a 11 des d'aquí, des de l'estudi de Barcelona FM, i que podeu seguir també en directe simultàniament a través de BTV o, si ho preferiu, a través de l'ordinador, a través del portal btv.cat. Demà, 25 de novembre, és el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les dones, en el que va d'any 48 dones han estat assassinades a l'estat espanyol, 5 de les quals a Barcelona. Avui els primers minuts del BTV Més els volem dedicar a parlar d'aquesta qüestió i ho farem amb la Dolors Rodríguez. Bon dia. Bon dia. Ella és membre de la Comissió de Maltractament i Salut del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona i a més té una àmplia experiència en l'àmbit de la violència masclista. Benvinguda. Moltes gràcies. Doncs, i també farem tertúlia avui dimarts amb alguns dels nostres col·laboradors habituals. Avui ens acompanya el Jordi Mercader, bon dia. Hola, bon dia. L'Enric Vila, bon dia. Hola, bon dia. I el Josep Maria Sòria, benvingut. Bon dia. Vosaltres també podeu participar d'aquesta tertúlia a través de les xarxes socials, ho podeu fer a través de Twitter, gràcies a l'etiqueta Coixinet BTV+. Senyora Rodríguez, la xacra d'assassinats masclistes no s'atura, les xifres ho diuen així. Què és el que no funciona? A veure, estem parlant d'un problema global, en aquest sentit, a més, és un problema que està arrelat a la nostra societat i l'abordatge no pot ser un abordatge dirigit únicament doncs, a la víctima, en aquest sentit, no? Que és molt important, evidentment, però s'ha de fer un treball molt important a nivell de tota la societat, a nivell preventiu, i ha d'estar implicada tota la societat, totes les institucions i, a més, totes les persones. No és una qüestió només d'un problema de les dones, no? D'aquestes dones que pateixen violència. És un problema més que afecta moltes més persones. S'han d'implicar tant dones com homes, en general, tota la societat. Com he dit, a nivell institucional s'ha de començar des del nivell educatiu, no? S'ha de formar bé els professionals que han d'abordar aquests temes a l'àmbit educatiu, no només enfocar el tema cap als adolescents, no? Que darrerament han sortit algun reportatge, algun estudi, etc., sinó que s'ha de començar molt més abans. Evidentment, l'adolescència és un moment crític, però evidentment s'ha de començar a treballar molt més. Des de l'àmbit sanitari, que és el meu àmbit, d'acord, com a infermera s'ha de dir que s'han de formar els professionals per a una detecció. Evidentment, els casos que abans es detecten són els casos més vistosos, no? de la violència física. Però s'ha de veure que moltes vegades, i com nosaltres des de la CEMIS, que és la Comissió de Maltractaments i Salut, remarquem, el problema de la violència masclista és un problema de salut pública, que això l'OMS ja ho deia, i ho diu, d'acord? Però a més és un problema que emmalalteix a les persones, emmalalteix aquestes dones. I com un problema de salut real que es dona, els professionals sanitaris, en el cas nostre, les infermeres han d'estar preparades, formades per poder detectar aquests casos. Llavors, fins ara s'han dedicat més esforços a tractar les víctimes, les dones que pateixen violència masclista, més que en fer aquest tractament transversal? A veure, no és que... Evidentment, has de treballar amb les víctimes, no? Sí que s'ha contemplat l'àmbit educatiu, no? Per exemple, la llei que es va aprovar al govern espanyol, la 1/2004, no? Que és la violència contra la violència de gènere, ja ho contempla, això. Però, clar, no s'ha desplegat aquesta llei com s'hauria d'haver desplegat. Després porta ja 10 anys, aquesta llei. Sí, en els darrers 4 anys, en els darrers 4 o 5 anys, o sigui, la davallada en els pressupostos per fer aquest tipus d'accions doncs, ha estat important, no? Pensem que aquí també tenim una llei des del 2008, la de violència masclista, d'acord, però ha estat un fet generalitzat que no s'han acabat de desplegar per complet. Les lleis necessiten dotació pressupostària per desplegar-se i després s'ha oblidat aquesta part més de prevenció, no? Fent unes retallades en quant als pressupostos de partides per aquests àmbits. No? És a dir, la violència masclista està considerada com un problema de salut pública, però no es tracta com a tal. No, mira, en l'àmbit sanitari, cada vegada el professional sanitari té més clar que és un problema de salut, cada vegada més. Però s'ha de dir que de tant en tant han sortit estudis, no? i treballs d'investigació que parlaven de la percepció que tenia el professional sanitari envers la violència de gènere i la percebien més com un problema social que no com un problema de salut. Clar, el que està clar que amb un professional, per exemple, estem parlant per exemple d'infermeres o de metges, parlem de que no se'ls... O sigui, tenen clar com diagnosticar una diabetes, no? I els signes
els signes d'alarma i després els factors de risc per la diabetes. Però, en canvi, per la violència, com no està integrat, que és un problema de salut, moltes vegades no sap com detectar, no es detecten aquests signes de risc, no? Tot això fa malaltia a la persona. Està clar que, a més, en l'àmbit de la violència de gènere es demana als professionals sanitaris que estiguin sensibilitzats, però ja no estem parlant de sensibilització en aquest àmbit. Se'ls ha de formar, se'ls ha de professionalitzar. No se'ls demana que estiguin sensibilitzats per detectar una diabetes o una hipertensió. En canvi, per la violència sí, quan això no hauria de ser així, en aquest sentit. Perquè la violència... Commocionen igual ara els casos de violència masclista que abans? Ens hem immunitzat una mica amb els casos de violència masclista? Jo vull pensar que no. Vull pensar que no és el mateix ara que fa 20 anys, no? Quan eren unes situacions que no eren... a nivell de mitjans de comunicació no es mostraven, no? Aquí el canvi de tendència va ser arrel del cas Orantes, no? En els mitjans de comunicació, que em sembla que va ser l'any 97, no? I també ha anat, en aquest sentit, la societat també ha anat sensibilitzant-se en aquest sentit, cap a que no és un aspecte de normalitat i que tampoc és un aspecte de l'àmbit privat de les famílies, no? Sinó que és un problema realment de la societat. I es continua veient amb recel la violència masclista? Amb recel a què et refereixes? Amb pors, i per això fa que les dones no acabin denunciant si pateixen un episodi de violència masclista o no? A veure, que una dona no acabi de denunciar pot ser per múltiples factors, no? Pot ser per múltiples factors. Primer de tot, és evident que una dona en una situació de violència potser no ha identificat que ella és una dona que està en aquesta situació. No sé si m'explico. Sí. I llavors, això pot ser una barrera que fa que emprengui altres mesures, no? També pot ser que no és que sigui por, però sí que engegar un procés judicial generarà encara moltes més tensions amb l'agressor, no? I també els riscos que pot córrer davant això faci que aquesta dona s'inhibeixi d'iniciar aquest procés. No? També pot ser que no es senti recolzada, que estigui totalment aïllada, que també és un dels processos que inicia l'agressor, l'aïllament social i familiar d'aquesta dona, que és un fet que la fa més vulnerable. No? O sigui, el fet de que finalment no prengui la decisió de denunciar és de múltiples factors, però que s'hauria de veure exactament en quin cas... El que està clar és que si la dona està aïllada, no donarà aquest pas. I després, si no té una xarxa que la recolza, en aquest sentit tampoc, o sigui, no és el mateix tenir un entorn que et recolza davant d'aquest fet que trobar-te sola davant aquesta situació. No? I aquí anàvem, i una xarxa sanitària i una xarxa social que estigui preparada per detectar aquests casos. Exacte, nosaltres sempre ho diem, som un recurs més, no som la solució al problema, però sí que per a aquesta dona obrim una porta, i si es van obrint diferents portes, finalment segurament trobarà la sortida. No? I nosaltres podem fer el que podem fer, però sí que és cert que nosaltres treballem amb xarxa de serveis socials, amb els cossos policials, judicials, etc. No? I a més aquí a la ciutat de Barcelona, amb el circuit de Barcelona contra la violència vers les dones, que fa més de 10 anys que està molt ben articulat, el que és a la ciutat de Barcelona. No? I en aquest sentit, aquesta dona donem eines perquè en el moment que ella decideixi, perquè ha de ser un procés que l'ha de portar ella a terme, no ha de sentir-se obligada, perquè ha d'estar ella, sentir-se amb prou forces per portar i engegar aquest procés, pugui trobar la sortida a la seva situació, no? I d'una manera segura. Clar. I aquesta pregunta no només és per la Dolors, també per tots nosaltres, l'Enric, el Jordi, el Josep Maria. Ara entrarem en campanya. Creieu que la violència masclista entrarà dins el programa electoral? Els polítics es preocupen d'aquesta qüestió? Dolors? La senyora Rodríguez ha dit una cosa que m'ha cridat l'atenció, i és que hi ha hagut un retrocés polític els últims 4 o 5 anys, ha dit. Sí. Això què vol dir? Vol dir l'etapa que porta governant el PP, claríssimament. Per tant, no entrarà en la campanya electoral. Però, de totes maneres, jo penso que hi ha un problema polític, hi ha un problema judicial, hi ha un problema sanitari, hi ha un problema de consciència social, diguéssim,
que fa que la dona sola no es mou perquè no pot, perquè no té les eines suficients i tot això. Per tant, és un problema global que s'ha d'atacar de forma global i això condiciona molt la solució del problema, tot i que hi ha una davallada estadística, que això no vol dir res, perquè potser la davallada estadística ve condicionada per aquests problemes que hi ha socials a l'hora de presentar denúncies i, per tant, ara, clar, l'any 2010 hi van haver-hi 73 víctimes, aquest any en portem 48, i perdoneu d'allò, que si apliquem estadísticament doncs vol dir que acabarem l'any amb 52 víctimes, que és el mínim que hi ha hagut, que va ser l'any 12, que n'hi van haver-hi 52. Però, clar, tot això fa que es faci difícil com que és un problema global i en canvi és un problema que ens afecta a tots i que en general jo diria que hi ha una notable consciència, és a dir, jo que soc vell he vist el canvi, és un canvi fonamentalíssim, és a dir, perquè això abans ni es contemplava i inclús de vegades fins es justificava. Això jo ho he viscut, no? Per tant, el canvi és fonamental, però encara falta donar un pas més. No per rebaixar les víctimes, que en definitiva és una qüestió estadística, sinó perquè la societat acabi agafant consciència. I una de les coses que em preocupen més respecte d'això és que dona la sensació de que els més joves viuen amb una contradicció tremenda perquè la societat no els ajuda. És a dir, que es van reproduint papers antics entre les relacions nen-nena, adolescent-adolescenta, etc. I això crec que és el més preocupant i per tant. Perquè jo crec que s'ha convertit en un element de subversió. És a dir, a l'escola, diguem... Jo crec que el tema de la... A mi el terme violència masclista no m'agrada gaire. Jo no vaig dir que no m'agrada gens, però bueno. I no perquè sigui un home. Com li dius, tu? No sé com li dic, però no sé com li dic. El que vull dir és que sobre això s'ha fet un discurs molt fort, que ha anat molt bé per algunes coses, però que després també generes... És a dir, generes una expectativa a la gent, als joves, sobre com funciona el món, que és falsa. És un discurs que fàcilment es torna un sermó de capellà. I aleshores, tard o d'hora sempre ve la reacció, és a dir, que hi ha nanos que utilitzen això a la contra, no? Jo sempre dic el mateix, en èpoques d'autoritarisme la dona pateix, en èpoques de llibertat la dona està millor. Hem viscut una època de molta llibertat que venia de la Segona Guerra Mundial, des de la Segona Guerra Mundial hem anat augmentant les quotes de llibertat fins ara, pràcticament, i això ha anat conjuntament amb el paper de la dona en la societat i en l'alliberament de la dona. Et trobaries altres èpoques en què ha passat una mica el mateix, i això moltes vegades el que acaba passant és que quan la llibertat es torna insostenible hi ha un daltabaix i aleshores la dona la tornen a tancar a casa, per dir així, no? O sigui, això tu trobes a l'alta i baixa edat mitjana, tu trobes a la Revolució Francesa, tu trobes a Weimar, a l'època anterior, a l'època entre guerres, entre les dues guerres mundials, i després la reacció del nazisme. Vull dir que sempre que hi ha una reacció política, diguem, d'autoritarisme, com també estem veient ara, vull dir que no és només el PP, sinó que és un fenomen també molt global de que els governs tanquen files, de que la seguretat es torna un element central, de que hi ha una crida del retorn a la família, tota una sèrie de coses. Aleshores, la dona, per dir-ho així, és una de les baules febles i que ho pateix. A nivell polític, Catalunya, per exemple, li passa el mateix, és a dir, ho pateix. Per què? Bueno, doncs perquè físicament la dona és més feble que l'home, no? Ara, jo intento descriure el que és el que passa, no dic que estigui a favor d'això, jo descric el que passa. Aleshores, durant uns anys o molts anys hem estat fent una feina de conscienciació molt important, que això és veritat que ha funcionat bastant bé, però tu has de saber que quan tu vens un discurs com a ideal, aleshores immediatament et surt el contradiscurs i per tant per això alguns joves, per portar la contrària,
queda guai fins i tot diguem, adoptar segons quines actituds, etc etc. Això també va lligat, jo crec, al fet de que, i aquí vaig al començament i acabo, la idea aquesta de violència masclista no m'agrada. És a dir, les relacions home-dona són relacions de poder com totes les relacions. I la dona expressa el seu poder d'una manera i l'home d'una altra. Evidentment, la manera d'expressar el poder de l'home, que és, si és a través de la violència, malament. Però la part de la dona no s'ha explicat mai, i no s'explica mai. I això és el que fa que el discurs aquest sobre la violència masclista moltes vegades sigui un discurs una mica capellanesc, una mica, jo crec, superficial. I aleshores, això també ajuda a que... És a dir, permet fer una feina més ràpida, perquè és un discurs molt directe, a les dones no se les ha de pagar, és evident. És a dir, una dona no s'ha de... És que jo ja entraria que amb una dona no s'ha de discutir. Però això és una... És a dir, el fet de no poder parlar de les relacions de gènere amb naturalitat, jo crec que això, d'una banda, ajuda a anar molt ràpid i a conscienciar molt a la gent, perquè ha posat una idea al cap de la gent, però després, si tu vols que aquesta idea acabi arrelant i acabi sent natural i acabi, diguem, filtrant-se en el comportament humà, crec que s'hauran d'introduir d'altres elements que ara no hi són. És el que jo penso. I una última cosa. De fet, això que he dit, amb les dones no es discuteix. Si vosaltres aneu és una caricatura, però si tu vas a segons quins discursos que fan alguns psicòlegs i diguem, especialistes al tema als Estats Units, et trobaràs que quan fan la descripció d'home-dona, la diferència entre l'home i la dona la tenen molt més clara del que la tenim aquí. I fan discursos que aquí es trobarien machistes, masclistes, o es trobarien... es trobarien, diguem, de mal gust. Jo crec que aquí a Europa hem tendit a igualar l'home i la dona d'una manera tan comunista, per dir-ho així, tan d'aquest... Que això genera un discurs que és fals, i aleshores això és fàcil que la gent llavors es rebota. Dolors, veig que vas prenent notes. Sí. Bé, el tema de la violència masclista és un tema estructural, com he dit. Ella ha estat explicant tot aquest procés històric en el qual la dona ha tingut moments en la història en les que ha tingut més llibertat, etc. No ho discuteixo, però igualment continuava subjugada a la figura masculina en aquest sentit. I en aquests dies, o sigui, està el que se'n diu el sostre de vidre, que és que les dones realment sí que veuen que poden arribar allà on no volen, però efectivament no arriben. No? I aquesta situació s'hauria d'analitzar perquè hi està a l'arrel d'una societat patriarcal, igual que la violència masclista. El fet de que els homes i les dones són diferents, evidentment totes les persones són diferents, però no pel fet de ser home o ser dona. I les característiques psicològiques d'homes i dones variaran en funció de l'home i la dona, però aquesta categorització de voler biologitzar tot és totalment falsa, i a més les dades ens remetem, i sí que és cert que als Estats Units i a altres llocs faran aquests estudis, però com es fan altres estudis que després la seva realitat o la veracitat que tenen és discutible, no? El fet després, comentaris com per exemple que no es pot discutir amb una dona, clar, s'hauria de veure què entens tu per no discutir amb una dona, no? Perquè penso que tothom pot discutir i dialogar sense entrar més enllà. Evidentment, si vols tu desenvolupar. Senzillament l'única cosa que dic és que les dones i els homes tenen condicions psicològiques i maneres d'expressar les seves idees diferents. I ja està. I aleshores, si no et fas conscient d'això, després crees falses expectatives. També crec que el cos, vaja, és per experiència pròpia, o sigui, el cos limita i condiciona les teves actituds, les coses que fas, la manera com vius la vida, etc. No entendre això, bé, a mi em sembla que és un error, però vaja... Avancem. Jordi. Sí. Home, és que jo estic d'acord amb el tema del nom, que costa trobar-li un nom que sigui... Però vaja, diguem-ne violència masclista. Jo crec que el gran problema d'aquest àmbit és que és una violència privada. O sigui, nosaltres som molt bons, diguem-ne, les societats occidentals són molt bones atacant problemes socials. O sigui, i fem lleis i fem que les dones tinguin una millor presència a la societat, al laboral, etc. Però no a casa. O sigui, el problema el tenim a casa, el tenim a la família. Deies, la família torna. Bueno, doncs aquest és el problema. O sigui, el concepte de família passa per la submissió de la dona. El concepte tradicional d'aquest país. Per tant, el problema està aquí. El problema està en el cap. O sigui, les conseqüències les ataquem relativament bé, les conseqüències del problema. El que no ataquem és el problema.
És igual que hi hagi 50 morts que 150. Si ho mirem com les grans xacres de la societat, no podem comparar-la amb cap altra perquè seria estadísticament menor. Per tant, per aquí és una mala manera d'enfocar-lo perquè estadísticament no té l'alarma social del trànsit, diguem-ne, que hi ha milers. Per tant, malament. O sigui, hem d'atacar el problema de fons, i aquest problema de fons només l'atacarem a l'escola. Jo crec que tot l'altre, diguem-ne, i l'escola té un problema, que és d'una lentitud exasperant. Sobretot si els que dirigeixen l'educació no el volen atacar, diguem-ne. Doncs mira, Jordi, arran de tot això, ahir l'Ajuntament de Barcelona va proposar un conjunt de mesures destinades a combatre les violències masclistes en diferents àmbits. La iniciativa municipal preveu una ampliació pressupostària, l'augment de places d'acollida o el fet que el consistori es presentarà també com a part en els processos penals més greus. Però l'alcaldessa Ada Colau feia, a més, aquesta reflexió. L'escoltem. Entenem que s'han de millorar els serveis i els recursos que es destinen a les dones que avui pateixen les violències, però entenem que aquest és un problema cultural, és un problema de valors i que, per tant, la institució ha de ser molt més responsable en la prevenció. En la prevenció. I aquí anava, perquè proposava una campanya de prevenció a les escoles bressol, ni joguines ni contes sexistes, per potenciar això que s'ha parlat ja en aquesta taula, aquestes diferències entre nens i nenes. L'educació, això està clar, és clau. És fonamental, l'educació és fonamental. Pensem que estem formant a les persones. També pensa des que un nen i una nena neix fins i tot abans de néixer, o sigui, una persona va embarassada, per exemple, a comprar roba pel seu futur fill o filla, el primer que et pregunten és nen o nena? Aquesta pregunta no és una pregunta escèptica, és simplement per treure un tipus de roba o un altre, i potser tu decideixes la roba pels teus gustos, no per si és rosa o és de color blau. No? Aquest fet tonto que pot semblar quina exageració, ja marca tot l'inici. Pensem que als 3 anys un nen o una nena ja té molt integrat aquests estereotips de gènere, als 3 anys. No? Ja comencen a dir, no, això no, que això és de nena, o no, això no, que és de nen, etc. Aquesta diferenciació que es fa des del bressol, d'acord? És el que va construït el fet de ser home i ser dona, i coses que es considerin com bones i coses que es considerin no tan bones. També remarcar el fet de que els homes, per la seva anatomia, són més forts, pot haver-hi homes més forts i dones més fortes, i a la inversa, no? Però sempre remarcar aquests aspectes generals, no? Per dir que en aquest sentit els homes poden tenir més tendència cap a una determinada violència com és la física, etc. És el que comença a construir, el que es construeix entorn a tots aquests estereotips de gènere. També m'agradaria comentar sobre el que s'han dit de les víctimes mortals, que portem 48 aquest any. S'ha de comentar que també hi ha diguem-ne, una àmplia forquilla, diguem-ne, en quant a les dades. Aquestes són les dades oficials de l'Estat, però aquestes dades no comptabilitzen altres dones que també són fruits d'aquestes violències masclistes i fins i tot homes. Aquest any hem tingut casos molt rellevants a nivell mediàtic, com aquestes dues dones, no? Que una era amiga de l'altra, que van ajudar-li a fer la mudança, i l'exparella va matar les dues i després va fugir a Romania, em sembla que era. Bueno, d'aquí es comptabilitza una, l'altra no es comptabilitza. O l'altre cas, que anava la dona amb la seva mare i el fill per fer l'intercanvi amb el seu exmarit o exparella, i va matar davant de l'infant, doncs, a la mare i a l'exsogra. No? I aquesta tampoc es comptabilitza. O aquell altre cas també molt recent, de que es va matar a la parella actual d'aquella dona també, que era un home. No? Són aquestes víctimes que també són de la violència masclista i que no es comptabilitzen. No? Aquest any han mort molts infants i aquests infants no es comptabilitzen tampoc. No? O en el cas aquest tan mediàtic d'aquests secrets dels nens de Huelva, no me'n recordo els noms, no? Que ha estat durant 2 anys. Aquests infants tampoc es comptabilitzen dintre d'aquest còmput, perquè només es comptabilitzen aquestes dones que han estat mortes per la seva parella, exparella, etc. Però els altres no és que entren dintre d'aquest registre. Això és veritat, però ara parlar de morts sempre és fotut, diguem-ne, no? Si el tema s'ha de solventar perquè hi ha molts morts, malament, perquè fins que no n'hi hagin 10.000 no farà passar res, diguem. Per tant, jo crec que aquí el problema és que no hem trobat la manera de compaginar que la diferència existeix i el que no pot haver-hi és desigualtat. Doncs aquesta equació, diguem-ne, que és fàcil de formular, doncs té un problema espectacular, diguem-ne, perquè no l'hem sabut atacar a l'ensenyament. O sigui, les nenes seran nenes i els nens seran nens, això no ho arreglarem tan fàcil. Però el que no pot haver-hi és sentiment de jerarquia, diguem-ne, ni de submissió. Això és molt lent, o sigui, no...
Perquè, mira, ara escoltàvem l'alcaldessa que deia, empara això, però clar, que anem a la conseqüència, a buscar solucions socials per a les víctimes, d'acord, però això no arregla el problema, això arregla el problema de la víctima, però seguim generant víctimes, o tallem, diguem-ne, l'aixeta de generar víctimes, o bueno, els anirem cuidant, farem, cada vegada això funciona millor, d'acord, però no els hi arreglem la vida, diguem-ne, el que fem, diguem-ne, és pal·liar-los la condició de víctima. Jo crec que això no és comercial, no sé com dir-ho, per què no entra a la campanya electoral? Perquè no és comercial políticament, diguem-ne. Ho havia sigut, Sí, però ara s'ha de ser comercial políticament, perquè ens sembla que pal·liant les conseqüències ja està arreglat. O sigui, jo crec que no podem deixar de pal·liar les conseqüències, però posar el foco en pal·liar les conseqüències d'això, que és relativament fàcil. I posem diners, i tal dia com avui farà un any, i si tenim sort... Ciutadans l'altre dia... No, el problema és que no hem fet mai la reconsideració de l'ensenyament, diguem-ne. No? Ciutadans l'altre dia va fer un vídeo, el vaig veure per Twitter, de les dones de Ciutadans, justament fent aquest discurs, diguem, dels reptes que tenien les dones alliberades, doncs d'assolir una bona feina i de tot el que havien aconseguit i el que els hi faltava per aconseguir. Vull dir que jo crec que sí que això estarà en la campanya. El que passa que segurament hi ha altres temes que són més grossos que ocupen més espai. I després hi ha aquesta... Però això és gros, això és molt gros. Sí, però escolta, això és molt gros, però a veure, un moment, és que fa un moment m'estàveu dient que els homes i les dones no eren diferents i després, és a dir, i després comptabilitzeu, si tu et fixes amb unes, si jo començo a comptar els nens que passen gana, si jo començo a comptar les noies que són prostituïdes, els refugiats, sempre que tu agafes un col·lectiu i el mires amb lupa, un col·lectiu que, diguem, feble, o sigui, sempre et surten xifres molt grosses i que t'impacten. Jo dic que en el conjunt, és a dir, el Zapatero va arribar a la Moncloa amb un atemptat terrorista, és veritat, però en una època doncs, que no hi havia crisis, que semblava que la globalització anava bé, que anàvem cap a més llibertats i cap a més democràcia. I per tant, els debats eren uns, i només dic que avui els debats són uns altres. No és una cosa que jo deixi o prefereixi o deixi de preferir, és que no estic dient això. Vull dir, és senzillament com funciona. I després una altra cosa que, evidentment, estic totalment d'acord. És a dir, el que s'ha d'evitar és la diferència sense la jerarquia. El que passa que això també és molt difícil, perquè això demana un pacte i una consciència per part dels dos actors de les seves limitacions i de la seva força. És a dir, l'home ha de ser molt conscient de les seves limitacions i de la seva força, i la dona ha de ser molt conscient de les seves limitacions i de la seva força. I aquesta feina és la que no es fa en bona part també per problemes de discurs políticament correcte i de tabús i de no ofenguem segons qui. Perquè pugui haver-hi aquesta igualtat, cal això, perquè és un problema de responsabilitat doble. I això, jo el que estava dient abans és que no hem arribat encara a aquest estadi. Hem arribat a l'estadi de colar el missatge, d'introduir la cultura, d'introduir la intenció, l'objectiu, que és que no hi hagin homes que peguin a les dones. Això està introduït. Ara falta que això, diguem, qualli dintre de la cultura com un instint més, convertir-ho en un instint pràcticament natural. I això és un temps de sedimentació molt llarg, que no només és l'escola, l'art, el cinema... El cinema, la literatura... Però vull dir que és un tema que està sobre la taula. Jo tinc una amiga de 25 anys que es dedica que té una web sobre temes de gènere i que fa cicles i conferències sobre l'aparició de les dones en les sèries noves que apareixen i si apareixen en igualtat de condicions o no. Vull dir que em sembla que tampoc... Vull dir que sí que es fan coses, el que passa que, i després hi ha aquesta cosa, que sempre demana un, és a dir, que al final les relacions, és a dir, la jerarquia existeix, vull dir, i si el tema de la dona costa tant d'arreglar quan dèiem allò de la família, és per això, perquè la família, t'agradarà més o menys, però ha servit per algunes coses, per organitzar algunes coses, no? També forma part d'aquestes coses que hem fet bé a Occident, el model de família. Dolors. Sí, a veure, el que jo penso és que si aquestes morts haguessin estat d'altres col·lectius, potser la importància i l'estar a les agendes polítiques s'hagués donat, no? Però bueno, són fets, sí, moren dones, i també hem de pensar en els crims que es donen de dones que no són en l'àmbit de la parella, també per qui estan perpetrades, no? Que no només són aquestes víctimes, no? I totes aquestes víctimes són víctimes d'aquesta societat, d'aquesta arrel patriarcal que té la societat, i evidentment s'ha d'anar a l'arrel
per solventar tot això. Està clar. El que s'ha de tenir clar, que tal com han apuntat abans, el fet de ser diferents no ens fa desiguals, no? I això s'ha de partir, però no només el fet de ser home i dona, sinó de ser d'un altre grup ètnic, de ser d'una altra religió, etc. El fet de ser diferents no ens fa desiguals, no? Però el que està clar és que l'abordatge ha de ser un abordatge integral. Com ha apuntat, els mitjans de comunicació tenen molt a fer en aquest sentit, de com es tracten les notícies sobre aquests fets, la literatura, el cinema, les sèries juvenils, etc., que van reproduint aquests estereotips i és els que els adolescents i els infants veuen, no? Doncs s'ha de treballar, clar, és un treball molt difícil que encara no s'ha aconseguit, no? Que encara no s'ha aconseguit. Josep Maria, no sé si volies afegir alguna cosa. Sí, no, això jo crec que és un tema que és jo torno a parlar del que deia abans, no? Si miro jo el meu passat recent, perquè recent històricament, jo veig com ha canviat això, i ha canviat molt. No n'hi ha prou, evidentment. Ens trobem amb molts problemes encara i no tenim prou solucions i de vegades fem coses que potser no estan ben plantejades i hem de fer recets i tornar... Això és la lluita normal. És a dir, hi ha l'evolució aquesta. Jo entenc aquesta pressa i entenc aquesta urgència i entenc que us exclameu quan es diu, bueno... això no entrarà a la campanya perquè hi ha altres prioritats. Home, però això és molt important. I tant que és important. Però vull dir que l'evolució que anem tenint jo diria que és una evolució positiva i això no ens ha de satisfer ni ens ha de complaure ni ens ha de frenar amb tot això. Jo crec que hem d'anar aprofundint tant amb les solucions com amb l'anàlisi de les causes. És a dir, jo sempre havia sentit dir o suposat que aquelles comunitats autònomes on hi havia més immigració hi havia més violència de gènere. I això no és veritat, perquè quan mires les estadístiques no és veritat. És una altra història, va per un altre cantó. Una altra cosa és, per exemple, quan analitzes quan aquesta violència de gènere o masclista es dona en la seva major part amb parelles o exparelles. I quins aquests fenòmens de violència es donen en parelles que estan encara convivint o que ja no conviuen. És a dir, tota aquesta analítica que jo crec que s'ha d'anar aprofundint i aprofundint per anar podent establir exactament les causes immediates, que són les que generen tot això, i que probablement, si això ho tinguéssim més estudiat, potser podríem avançar més, tant amb l'educació dels nens com amb tot el tema del llenguatge dels mitjans de comunicació, que jo crec que és importantíssim i que també s'ha avançat molt. Jo ho haig de dir, s'ha avançat molt. És cert, s'ha avançat molt. O sigui, cada vegada es parla menys de crims passionals, però encara es cola. Sí, encara es cola, evidentment. Sí. I sí que hi ha un manual de com tractar aquestes notícies, evidentment. Però jo haig de dir que la millora en els mitjans de comunicació es deu a la incorporació de la dona a la professió. Jo haig de dir que, per exemple, jo estic casat amb una periodista que quan a la nostra joventut vam començar a treballar a diaris, ella treballava en un diari que no hi havia lavabos de dones. I tenia que anar a lavabos d'homes acompanyada d'una altra companya que feia guàrdia perquè no entrés un home. Però això... I escolta, no sóc tan vell tampoc soc. I a Cuba com ho teniu? A la guerra de Cuba com ho teniu? Un moment. Només anaven homes. Ja per anar tancant aquest tema, demà, 25 de novembre, és el Dia Internacional per a l'Eliminació de la Violència envers les Dones. Què cal exigir un dia com aquest, Dolors? Doncs el que cal exigir... Primer, jo penso que una implicació real
de les institucions davant aquest fet, no? Sí que és cert que per fer la carta als Reis, doncs, que podríem demanar més? Pues que realment aquestes lleis que han avançat molt, però que realment contemplen només un tipus de violència masclista, que és la que es dona en l'àmbit afectiu o bé de parella, no? D'acord? Però n'hi ha altres que no es consideren, tenen altres tractaments a nivell penal, d'acord? Però no estan dintre d'això, quan sí que serien les agressions sexuals, per exemple, agressions que es donin en l'àmbit familiar, doncs, cap a les nenes, etc., la trata de dones per la seva explotació sexual, etc., no? Clar, aquestes lleis que estan molt bé i que han passat ja 10 anys en el cas de l'espanyola, s'hauria de veure si es pot anar un pas més enllà, però realment si una llei després no s'acaba d'implantar, no? per aquests problemes pressupostaris, no? De dotació pressupostària, doncs bueno, estarà molt bé en el paper, però realment el que es necessita és que realment s'implanti, que això es vegi i que la societat realment avanci en aquest sentit. Algun apunt més sobre aquesta qüestió? Dolors Rodríguez, membre de la Comissió de Maltractament i Salut del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona i a més amb una àmplia experiència en la violència masclista. Li agraïm moltíssim que hagi compartit aquests primers minuts del BTV Més aquí amb nosaltres. Nosaltres ara farem una mica de tertúlia amb altres temes de l'actualitat. La convidem a quedar-s'hi si vol i si ho prefereix, doncs pot marxar. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies. Doncs continuem. Un altre tema del dia és aquest blindatge que hi ha al Camp Nou per a aquest partit d'aquest vespre de la Lliga de Campions que enfrontarà el Barça i la Roma. És el primer partit després dels atemptats de París i per això s'ha triplicat el dispositiu de seguretat habitual. Les portes de l'estadi obriran 3 hores abans i els controls seran més exhaustius. I tot això també afectarà els veïns perquè des de les 8 d'aquest matí, atenció, 8 d'aquest matí, ja no es pot aparcar a tot el perímetre del camp. I a tot això s'afegeix també que avui i demà actua Madonna al Palau Sant Jordi. Una diva, una de les poques estrelles que no ha decidit suspendre els concerts arran dels atemptats. Senyors, vosaltres anireu a cap d'aquests esdeveniments, al Barça, a la Madonna? No. El Josep Maria igual va a la Madonna. A mi m'agradaria anar a la Madonna, que no és gens del meu gust musical? Del meu gust musical, jo diria que és l'antítesis del meu gust musical, però que l'altre dia li vaig sentir cantar la Bien Rose i em va captivar. Tothom lloa aquesta decisió de Madonna de no suspendre cap concert, perquè n'hi ha molts artistes que han suspès els concerts, passant per U2, per exemple, a París. Ella no ha suspès cap concert i tira endavant. És que anem a Brussel·les un moment, el que està passant a Brussel·les, tot això, el que està passant a Brussel·les, diguem-ne, primer, demostra que el govern belga té una por extraordinària, però... 4 dies, avui és el quart dia d'una ciutat paralitzada. Si l'estat europeu, els estats europeus famosos, que tanta admiració els hi dispensem, no són capaços de combinar la màxima seguretat amb la vida normal dels seus ciutadans, ja poden tancar. És un fracàs del sistema, perquè clar, si ens quedem tots a casa i matem la vida social, efectivament hi haurà menys risc, però no, és la derrota això, Això és acceptar la derrota. Una cosa és, diguem-ne, les mesures de seguretat d'un partit de futbol. Estupendo. Jo crec que se n'està fent. Hi ha un punt d'exhibicionisme en tot això. O sigui, els governs tenen necessitat de dir al tanto que estem fent tot el possible, o sigui, no us preocupeu. Clar, aquests missatges també són importants per la ciutadania, no? Sí, però ho han de fer. O sigui, això s'ha de fer. Sí, ho han de dir. Això s'ha de fer. O sigui, més que dir-ho, ho han de fer. No, i dir-ho. Dir-ho, d'acord, però dir que sempre que no es mati l'activitat, per tant té valor de la Madonna. O sigui, clar, si tots renunciem al nostre sistema de vida, doncs és fantàstic, doncs ja hem perdut. O sigui, no cal que tinguin cap més tret, no cal, ja l'hem perdut. Per tant, el nostre risc és que hi hagi atemptats. Perquè si no, aquesta societat, si no, eliminar el risc d'atemptats és un impossible. Sí, perquè a més la pregunta que et fan els jihadistes és quin preu estàs disposat a pagar per viure així. Aquesta és la pregunta i la resposta l'hem de donar nosaltres. El que passa és que jo també entenc que 2 atemptats seguits serien un daltabaix per la moral i per la confiança, diguem, tant dels estats com dels ciutadans. I doncs per això
em sembla que hi ha tanta por. Però tu hi veus sobreactuació, per exemple, en aquesta... No, jo el que veig és això que Brussel·les? diem... No, bueno, és que 2 dies després de fer una matança a París fessin una matança a Brussel·les, al cor de la Unió Europea, això, des d'un punt de vista propagandístic i polític, seria molt més fort que no pas l'efecte que genera estar 4 dies amb la ciutat parada. No sé si m'explico. És a dir, 4 dies amb la ciutat parada, o 5, o una setmana, d'aquí 3 mesos ho haurem oblidat. Si al cap de 2 dies a París fan una matança igual a Brussel·les, al cor de la Unió Europea, això trigarem més a oblidar-ho. Aleshores, això no vol dir que d'aquí un any pugui haver una matança a Brussel·les igual que la de París, però ja no serà el mateix que si és amb 2, 3, 4 dies de diferència. Que aleshores dona una sensació d'impunitat per part de vulnerabilitat per part de les institucions, diguem, europees i estatals, de feblesa, de desconcert, de desmoralització. És a dir, els estats van néixer justament per garantir la seguretat dels seus ciutadans, no? Per tant, jo entenc que com a mesura de prudència es faci això. A fons, el terrorisme són els bombardejos d'abans. És a dir, vull dir que atacar les ciutats i atacar la vida social és el que fan els enemics quan et volen doblegar, no? És a dir, quan desmoralitzar, això es va inventar la guerra, no? dels bombardejos, i ara aquests, com que no poden enviar avions, perquè no arribarien sencers, doncs tenen els terroristes. Però això és possible que vagi a més, i en tot cas suposo que també els estats han d'anar preparant el relat perquè la societat europea vagi acceptant això com una possibilitat i com una cosa que pugui anar passant, i després la gestió del mateix fenomen, no? I això demana un temps d'adaptació. Jo crec que el que hem vist és que hi ha un canvi qualitatiu i que, per tant, les maquinàries estatals i institucionals s'hi han d'adaptar. I això demana un temps. I, per tant, mentrestant, es tanquen perquè no els agafin, diguem, una mica d'imprevist. Jo recomano un article que avui surt a La Vanguardia del William R. Paul, que és un vell veteraníssim que deu tenir ja 95 anys o per ahí, articulista i analista nord-americà, que l'any 2001 va escriure un article que feia 5 planes de La Vanguardia, 5 planes de La Vanguardia, sense pràcticament posant algun destacadet d'allò, en el que predeia tot el que ha passat. Diu, si fem la guerra tal com la planteja el senyor Bush, hi poden haver-hi 3 escenaris, i citava els 3 escenaris: el més optimista, el mitjà i el més pessimista. I el més pessimista és el que s'ha donat. I això que està passant ara a Europa, ell ho preveia a l'any 2001. Avui hi ha un primer article d'ell a La Vanguardia, perquè posa el número 1, suposo que demà hi haurà el 2 o el dia 6 d'allò, que explica com ens estem equivocant en la lluita contra l'estat islàmic. Perquè diu, ells treballen amb un cost terriblement baix i una efectivitat molt alta, ells vol dir l'estat islàmic, i en canvi nosaltres treballem amb un cost altíssim i amb una efectivitat minsa. Diu, i això ens ve passant des de l'any 2001. Diu, per tant, això ha de canviar, hem de fer-ho d'una altra manera, hem de treballar molt més amb intel·ligència i molt menys per donar seguretat. Ell diu que, esclar, s'ha de donar seguretat als ciutadans, això és evident, però ell explica com s'ha de treballar molt més amb intel·ligència, amb informació, amb comunicació. Explica com l'estat islàmic, però l'estat islàmic no, aquest islamisme radical ha anat guanyant cotes de poder al món a base d'anar-se guanyant els joves. Diu, en canvi, nosaltres això no ho hem sapigut fer, tot el contrari. Però és que ara mateix Europa està paralitzada també. Arran de Brussel·les, Europa té por, i això és el que vol l'estat islàmic. Evident, no, sí. Bueno, és que a Brussel·les li ha passat... A Brussel·les té por, diguem-ne, tot el que deies, però sobretot té una cosa, que se sent
com responsable del que ha passat a París. Senyalada, clar. O sigui, França, l'endemà dels atentats, el seu govern ha reaccionat de manual, o sigui, de llibre. Primer, ha trobat en Brussel·les, diguem-ne, una mica com alliberant-se d'una culpa de que la seva intel·ligència no pogués detectar perquè va passar a Brussel·les, amb la qual els hi passa, diguem-ne, una part del problema i el primer ministre belga se'n va ressentir de seguida, diguem-ne. Per tant, el que ara estan fent té una mica a veure amb aquest passe de pilota que els ja fa l'Hollande dient, escolta'm tu, a veure si ara jo pagaré les conseqüències de la teva falta d'intel·ligència. I després fa-lo el Bush. O sigui, quin dret li dona França als seus morts per liderar, diguem-ne, una nova coalició internacional per resoldre el tema d'aquest califat, quan 2 setmanes abans, o 3, o un mes, havíem tingut un avió que sembla que respon al mateix problema, en fi, amb més morts. Això de més morts i menys morts és horrible, però per què? Perquè Rússia va actuar diferent. O sigui, Rússia, diguem-ne, el Putin primer va intentar fer veure que no era un atemptat, o sigui, que no l'afectava en la seva seguretat, diguem-ne. Va rebaixar, ho va ajornar, ho va fer diferent. No, França ho ha convertit en una qüestió d'estat, justament, no? Dient, doncs ara reaccionarem com reaccionaven els estats del segle XVIII i del segle XIX. Farem una creuada. I que el papa no em designa, jo m'autodesigno al cap d'aquesta creuada. Estupendo. Doncs és el Bush, és tornar a repetir la història del Bush, l'article per tant, sembla estrany que no n'aprenem. Jo estic molt d'acord en que només la intel·ligència combatrà la intel·ligència aquí i la intel·ligència allà. No només que saber què ens preparen aquí, perquè efectivament tenim un problema. Tenim instal·lats aquí, ells és molt fàcil entrar, nosaltres és molt difícil anar a la capital del califat, diguem-ne, actuar, diguem-ne, no? Però també hauríem de tenir intel·ligència allà per saber quina és la xarxa interna que porta d'Aràbia Saudí, de Qatar i aquests països, perquè si no, nosaltres estem... Però escolta, el que no es pot és guanyar la guerra sense baixar l'autobús, eh? Jo crec que... No, intel·ligència no vol dir no baixar l'autobús. No, sí, ja ho sé, però home, jo crec que amb intel·ligència sí que o sigui, si alguna cosa ha canviat en aquests últims 10 anys, no 15 anys ja, des del 2001, ha sigut justament els mètodes de la CIA i el tema de la intel·ligència, dels drons, totes aquestes coses que abans no existien. És a dir, que no som efectius, jo no diria mai això. Una altra cosa és que l'enemic també juga i també existeix. Vull dir que... I una altra cosa és que abans els estats posaven algú hi havia la mili, els inscrivien a l'exèrcit i els enviaven al front. Ara això no es fa. És a dir, França és veritat que... França vol tornar a posar el servei militar. França, bueno, és que això lliga, però és que perquè els estats-nació estan fets sobre... Els estats-nació es van fer sobre els exèrcits i sobre el control de la població en la base de les guerres i de l'economia, i es basava en la guerra de robar, vull dir, així és com s'ha fet, i el control de població en l'exèrcit per els integraves dintre l'exèrcit, o si no l'exèrcit els reprimia. Però, en tot cas, la resposta de França és perfectament lògica que sigui la mateixa que als Estats Units, perquè, de fet, a França i als Estats Units porten rivalitzant amb el tema militar dintre d'Occident des de fa unes quantes... Bueno, des de l'època de Gaulle, no? Per tant, és la manera com França s'expressa ella mateixa i ja se sent segura ella mateixa. El fet que hagin clavat la culpa a Brussel·les tampoc és anecdòtic en aquest sentit. És a dir, perquè és la manera de justificar les fronteres, de dir necessitem fronteres fortes, no? de distanciar-se una mica del que és la Unió Europea. Per això dic que un cop a la capital de la Unió Europea seria fatal. És a dir, perquè la Unió Europea ja està trontollant, només ens faltaria això. Però que al final la resposta... Però el que vull dir és que al final tu no pots guanyar una guerra sense morts. I si et fan la guerra, has de saber que hi haurà morts. I doncs els morts poden ser de moltes menes. I poden... Abans era molt clar, abans els morts eren al front, no? I a les guerres... I això va anar canviant. I ara els morts poden ser també... És que la intel·ligència és una manera amable de dir la guerra bruta, eh? Però que això ja es fa. Diguem intel·ligència perquè... Ara, és veritat que les democràcies occidentals, per fer aquesta guerra, tenen un problema. És que en tant en tant els governs són investigats i en tant hi ha accessos i ja tenim... poc, eh? És a dir, jo crec que si sapiguessin les coses que arriben a fer... Estats Units no, eh? Però si fan sèries. Els lios que tenen. Fixa't com fan les sèries d'allò que fan i després no investiguen. Però jo em penso que el problema que té Occident és que encara no ha trobat la fórmula de combatre aquesta nova guerra que s'està plantejant. Dius,
tothom diu és que sense posar el peu a terra aquesta guerra no es guanyarà. És evident. Però el problema que tenim és que si posem el peu a terra allà desapareixeran. Quan arribem allà no hi haurà ni Déu. Tothom haurà fugit. I on seran? Doncs això és el que ha passat a Afganistan. No, amb això, El que ha passat... no poden... No, això jo no estic d'acord. És a dir, I tant. No. És a dir, Són el que ha sigut... 30.000 combatents que amb 30.000 combatents desapareixen. Sí, poden fugir, poden desaparèixer. Ja Però ja no és el mateix. És a dir, aquí jo vull dir-te és que... No. Un dels fets que fa que el nivell de tensió amb Occident hagi augmentat és que tinguin un territori base i que en aquest territori base hi facin coses. Negocis, el que sigui, estructura social, lleis, el que sigui. Això marca un punt en l'escalada. I el fet de que des d'aquest país, amb 20 soldats a matar gent d'aquí, això és un punt en l'escalada. I això acabarà d'una manera, això acabarà com amb Hitler. O sigui, això acabarà amb l'extermini, això acabarà amb una guerra d'extermini, que és el que van acabar fent els aliats amb els alemanys. Perquè l'estat islàmic és un país amb el qual no es pot negociar. O sigui, no hi ha una guerra per un fet concret, no hi ha una guerra perquè ells vulguin, com els xinos, que es podrien entrar en guerra perquè volen Taiwan, o perquè volen les illes aquelles que tenen el Japó, no és per una cosa concreta, és un tot. És una guerra ideològica. No, però però ideològica en el sentit que ells primer que diuen que no tenen res a perdre, i no valoren la vida, que és un altre element típic del nazisme, i després que no hi ha res a negociar amb ells, perquè ells no volen, ells tampoc no acceptarien cap mena de negociació. Vull afegir una dada, que també publica avui la Vanguardia. El terrorisme creix i té més víctimes que mai en els últims anys, però on més ha castigat és a l'Orient Mitjà i a l'Àfrica, i els pitjors atemptats ha estat a l'Iraq i a Nigèria. Jo crec que és una dada també a tenir en compte. Que demostra que no fem les coses tan malament. I fixa't com Occident manté lluny de les seves fronteres. No, home, clar, però... No és un problema des d'un punt de vista maquiavèlic. Com es combat. Sí, però i el que diu el William Paul que és que ens estem equivocant perquè estem repetint el fracàs d'Iraq, el fracàs d'Afganistan i França no podrà fer. França no farà el que han fet els Estats Units perquè no té capacitat per fer-ho. La part bona, i de fet jo crec que, i per això, és que França s'ha aliat, això és l'excusa, s'ha aliat amb els russos. I això és una excusa per arribar a un cert acord amb Rússia que tampoc convé... Pel tema Sadat. Clar, i que tampoc convé tenir-la tan lluny. I ara tenir-la una mica més a prop, a Occident li convé. Però això no ho podien fer els americans, perquè imagina't que els americans van amb una coalició amb els russos i uns russos s'equivoquen i maten uns americans, o uns americans s'equivoquen i maten uns russos. Es munta un pollastre de caldeu. Bueno, ja fa tant que va passar, no fa tant que va passar. Clar, però vull dir que aleshores val més que ho facin els francesos, que sempre han tingut bones relacions amb els russos i tal i qual. I aleshores, doncs... Ara els francesos no guanyen una guerra des de Napoleó, eh? No, sí. I com a líders, diguem-ne, d'una guerra, no me'n fiaria gaire perquè amb això no tenen experiència. Tenen experiència de perdedors i de resistència. Sí. No tenen noció de les pròpies limitacions. Exacte. Ara, tornant-ho a posar peu a terra, diguem-ne, jo estic amb tu, és a dir, el fet que tinguin un territori i que tinguin una mena de terra promesa per a aquests joves occidentals desenganyats, o ideologitzats o que han entrat en la religió fonamentalista, això els fa molt de ben vells i molt de mal a nosaltres. Jo crec que estic convençut que l'operació és aniquilar el territori aquest. Es reapareixeran, o sigui, però fixem-nos que al món només hi ha lloc per un grup. O sigui, abans era l'Al-Qaeda, no sé si hi ha coordinació interna, diguem-ne, però no estan mai actuant tots a la vegada, perquè no hi ha capacitat tampoc, suposo. Els que financien deuen tenir diners per finançar una operació, diguem-ne. Per tant, encara reapareixeran amb un altre nom o es concentraran a Àfrica. A Àfrica passen moltes coses, no totes, diguem-ne, de terrorisme, diguem-ne, també moltes econòmiques, que aquí a Europa ho tenim absolutament, ho ignorem, diguem-ne. O sigui, el paper de Xina a Àfrica o el paper de Xina a Sud-amèrica, un dia descobrir... Ahir veia un reportatge que diu, els xinos estan aprenent espanyol, sí, però no per venir a Espanya, No, clar. Estan aprenent espanyol per anar a Sud-amèrica. Però, un dia ens despertarem i serà el tema. Serà que Àfrica està en mans econòmiques dels xinesos. Després estarem 7 o 8 mesos en què només estem tots parlant. Segurament les nostres societats només poden ocupar d'un determinat número de temes i aquest està fora, diguem-ne, de la nostra capacitat d'atenció. Això és veritat, això ho veiem aquí a casa nostra en les qüestions
en els mitjans de comunicació. Només hi ha llocs per 2 o 3 temes, no poden tenir 15 perquè no tenim capacitat tots plegats, ni el lector ni els protagonistes. No? Bueno, ara estem en França, ara a França sembla que tenim a l'Hollande Napoleó, diguem-ne, bueno, veurem fins on arriba. Però i tot això, aquest escenari internacional, també es preveu que pugui entrar en campanya del 20D amb aquesta demanda de la intervenció militar. Hi ha partits que no volen això de la guerra, exacte. També s'ha de tenir present tot això en el temps, aquest temps electoral. Ja ho ha dit per activa i per passiva, que ells no entraran en aquest tema, però fins al 21D, llavors el 21D ja decidiran què han de fer. Per en aquells moments, clar, va cometre l'error el Margallo de dir que l'únic que faríem seria anar a ajudar a organitzar les tropes a Mali i el dia següent li foten un bombasso i s'ha de desdir corrents perquè... Però, bueno, al marge d'això és evident que aquest tema, per l'experiència que tenim, ningú hi entrarà. No, a campanya no, però és veritat que Espanya té molt poc marge de maniobra respecte a una petició formal de França perquè la substitueixi a Mali, té molt poc marge de maniobra per dir que no, li pot dir que no durant 20 dies o un mes, però la pressió que pot fer França sobre Espanya és molt gran i per tant jo crec que quan passin les eleccions sempre que guanyi el PP si el PSOE hagués de governar amb Podemos la cosa es complicaria una mica perquè tardarien 5 o 6 mesos en conèixer la força de França i per tant ho aplaçarien, però el PP que ho sap tardarà menys, tardarà una setmaneta. I el PSOE també coneix la força. Sí, però sí, la coneixien molt. Ara no sé si... Gràcies a França que s'ha acabat en beta, i per tant, doncs, això s'ha de pagar, és una factura que devem. A tot això, aquest vespre, partit de Champions, creieu que la gent assistirà amb normalitat? Sí? Sí, home, la prova de foc era l'altre dia al Bernabéu. I no va passar res, i per tant, això... És pitjor que faci fred que no... Pitjor que faci fred. Les mesures de seguretat. Sabem que el culer és una persona molt còmoda i pateix. Sí. No cap ni la calefacció, no, encara. No. És un dèficit fiscal. És un camp de pobre, diguem-ne. No hi ha... I el Bernabéu hi ha vosaltres no hi anireu. No hi anireu. No, jo el futbol el tinc oblidat. No. Jo sí que hi vaig normalment. Avui no hi aniré perquè la persona amb la que hi vaig està malalta i aleshores em va trucar i em va dir vols anar-hi tu o venc les entrades? Doncs venem les entrades i ja està. Jo no hi puc anar perquè la meva religió no m'ho permet. Bueno, doncs a casa ho veurem bé. Doncs Enric Vila, Jordi Mercader i Josep Maria Sòria, moltíssimes gràcies per haver compartit el BTV Més d'aquest dimarts. Fins una altra, fins la setmana que ve. I a vosaltres també gràcies per la companyia. Ens retrobem demà a les 10 en punt. Adéu-siau.